Home, aquest barri, a veure, es va construir fa 40 anys i per les característiques del barri són carrers estrets, cases que no són excessivament grosses, amb un garatge petit fet per les necessitats d'aquell moment, que era bàsicament que qui capigués un 600, que era la mida del cotxe d'aquell moment, i esclar, això amb el temps doncs, els veïns s'han anat adonant que no falten places d'aparcament i és una reivindicació que ja es va començar a fer a l'Ajuntament, aproximadament crec que la primera junta que ho fa demanar fa uns 17 anys enrere, per diferents qüestions no es havia pogut tirar mai endavant, i nosaltres des de la junta actual, doncs ja com vam entrar, va ser un dels temes que vam posar al damunt de la taula, i bueno, vam trobar les condicions oportunes per tenir l'apoio des de l'Ajuntament, el suport des de l'Ajuntament, des de la Federació d'Associacions de Veïns, ens han apoyat, ens han anat guiant en tot el procés i al final, bueno, sembla que ho estem aconseguint i que aviat ho veurem una realitat. De fet, és un terreny que el POUM anterior, bueno, l'actual, diguem, que ara s'ha modificat per fer possible aquesta construcció, el tenia previst per ser expropiat, però clar, mentre no és expropiat, mentre no s'expropia encara és un terreny privat, no? Després, esclar, era un terreny privat per ús públic. Després el que s'ha aconseguit és que en comptes d'ús públic fos per ús privat, ja que si això no et permetia tenir el garatge en propietat, i s'ha fet la modificació del POUM perquè això sigui possible, no? O sigui, passar d'ús públic a privat. Però al mateix temps, esclar, el propietari i ara està d'acord i s'ha arribat a l'acord amb el propietari perquè aquí s'hi faran únicament garatges, perquè és clar, el que no es pot fer és per un benefici, diguem, d'una persona particular, doncs agafar i ara que això ho haguessis passat a privat i que aquí sí que ho haguessin fer pisos, no?, per dir-ho d'una manera, si és realment que és una necessitat molt important del barri. I com que això és una necessitat que està reconeguda, que el barri ha fet molt de temps que la reclama i tot, però s'ha permès aquest canvi de públic a privat per poder-hi fer aquests garatges. En l'últim ple municipal tots els grups de l'Ajuntament hi van estar d'acord, ens van apoyar tots i a partir d'aquí, bueno, ara falta acabar de signar el conveni amb el propietari, que és una cosa imminent en els pròxims dies, i ja es podran començar a presentar diguem, el projecte a l'Ajuntament i començar tot el tema de construcció, però siguin els passos que toquen. A veure, una cosa que teníem clara d'un principi era que aquests garatges havien de ser pels veïns del barri, no? La possibilitat de places aquí són de 40, de 39 places. 39 places, que el projecte de fet es fa per fer les 39 places. Al final, es va fer una primera enquesta als veïns, diguent els preus inicials que creiem que es mourien, vam tenir 42 persones interessades, i sempre es va dir que es donaria prioritat a la gent del barri, no? Al final, doncs, amb el que això s'ha allargat en molt temps, perquè ja portem molt temps al darrere de tot això, la situació actual que no hi ha ajuda de gens i el preu que ha augmentat, doncs ens hem quedat en 15. Ens hem quedat en 15, s'ha fet la modificació per començar la construcció amb una primera fase en 15, però bueno, el que és bo de tot això és que hi ha la possibilitat més endavant, si hi ha gent interessada, de construir places fins a 39. Això sí, el que també ha passat és que el preu final que ha sortit era un preu que estava comptat per 39 places, d'acord? És clar, al reduir-ho a 15, els costos pugen. Després, tant el que és constructor com propietari, doncs, bueno, s'han compromès a mantenir el preu que ens havien dit, però ja sí que un cop es fagin altres fases, aquestes despeses es repercutiran les despeses que no s'ha pogut fer en la primera fase en les posteriors fases. Vol dir que el preu que ara es respecta, el més probable és que en una suposada pròxima fase el preu sigui força superior. Com no hi ha gent interessada, es podria afegir més gent. De fet, bueno, no s'ha... A nosaltres, clar, per suposat, ens agradaria que això hi participés la gent del barri i pel barri. Però, bueno, clar, si dit a la gent del barri, doncs no hi ha més... Al final, doncs, pel motiu que sigui, no s'hi ha pogut apuntar més gent. Si algú de fora ve, en principi, no tindria que haver-hi cap problema. Jo crec que a finals de juliol podria començar a haver-hi algun moviment de terra i esperem que a final d'any, aproximadament, poguessin estar ja fets. Aquests garatges fan uns 17 metres i mig, aproximadament, quadrats. Claus en mà, aquesta primera fase estarà en 18.300 euros. O sigui, seran garatges individuals,
tancats, i diu els tancats, i esclar, amb l'alçada i l'embargadura que fan, doncs dona la possibilitat de fer-hi un altell i unes estanteries, doncs són unes mides molt correctes.